Avui preparem ventresca de bonítol del nord, una recepta basca. Al final del vídeo teniu la llista amb tots els ingredients. Necessitem una ventresca de bonítol, unes patates, un parell de cebes, un pebrot verd, all i julivert, oli d'oliva verge i sal. Preparem les verdures. Pelem les patates i les tallem a rodelles. Pelem les cebes i les tallem a làmines. Rentem el pebrot i el fem a rodelles de mig centímetre. Piquem l'all i julivert i reservem. Posem oli en una paella i fregim les patates. Quan comencin a enrossir, les passem a una safata de forn i les salem lleugerament. Al mateix oli ofeguem la ceba i el pebrot. Salem amb moderació i quan estiguin al punt ho posem sobre les patates. Encenem el forn a 180 graus. Posem el bonítol sobre les verdures, el salpebrem i l'amanim amb un bon raig d'oli. Escampem per sobre l'all i el julivert i l'entrem al forn a 180 graus. El temps de cocció és entre 15 i 20 minuts. Ja sabeu que cada forn és diferent i també depèn del gruix del peix. Aquesta és una recepta típicament basca. Que vagi de gust! Us esperem a la propera recepta!